En una setmana de Sant Jordi, on els llibres són una part molt important d'aquesta festa, parlem d'unes llibreries poc convencionals. Avui coneixem una llibreria que ven llibres reutilitzats i una altra amb un model associatiu. Al maig del 1985 es va crear l'Oficina d'Atenció al Consumidor. Aleshores va ser el primer servei municipal en oferir informació, atenció i assessorament al consumidor. La David Mengual Free Spirits Big Band és una formació de 15 músics dirigits pel reconegut contrabaixista David Mengual, que va néixer a Sant Cugat fa 5 anys. El 5è aniversari el celebren amb un nou reconeixement de la crítica musical amb el Premi Enderroc. A Catalunya hi ha 1,5 milió de persones que pateixen al·lèrgies. Davant d'aquesta situació, els professionals sanitaris recomanen a tots aquells que aquests dies tenen picor o esternuts que es dirigeixin a... Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. En una setmana de Sant Jordi, on els llibres són una part molt important d'aquesta festa, parlem d'unes llibreries poc convencionals. Avui coneixerem una llibreria que ven llibres reutilitzats i una altra amb un model associatiu. Davant de la crisi econòmica, estalvi, però també reflexió. És la filosofia que ha permès posar en marxa a Terrassa dues llibreries poc convencionals. Rerit fomenta la reutilització dels llibres i els posa a la venda per només 3 euros. I vist com està el mercat i la situació actual, doncs vam veure que Rerit ens oferia una bona proposta, que era una bona idea, aquesta idea de llibres usats però no llibres de vell, diguéssim, trencar una mica aquest tòpic de que les llibreries de segona mà són llibres antics i fets pols, doncs reinventar una mica tot això i vendre llibres seminous, que estan en molt bon estat, que la gent té a casa que ja no fa servir i que altra gent doncs, els pot utilitzar. No? Fa molt temps, des d'abans d'obrir la llibreria, que ens havíem dedicat a buscar llibres d'on fos. No? Molta gent té llibres a casa que no fa servir, persones que es dediquen a desmuntar pisos, per exemple, i es troben en biblioteques senceres que la gent abandona, llibreries que han tancat a Barcelona que tenien molt estoc i molt sortit de llibres que també han quedat en desús, editorials que tenen quantitats de llibres també que no han tingut sortida i estan abandonats en magatzems i a vegades s'han de llançar, inclús a vegades cremen llibres perquè no ocupen espai i no saben com distribuir-los perquè ningú els demana. I durant tot un temps ens vam dedicar a anar recopilant llibres, a anar tenint un fons per poder obrir la llibreria i un cop oberta doncs, també oferim a la gent que pot portar els seus, que té casa, que ja no fa servir, doncs nosaltres oferim que ens els portin i quan els porten els recomptem i donem 20 cèntims per cada llibre. I és una manera de fomentar això, que es tornin a donar-li una altra vida a l'objecte. No? Considerem i hem constatat que el fet de que la gent potser no compri tants llibres nous no vol dir que la gent no tingui ganes de llegir o que hi hagi menys lectors. Hem pogut constatar aquí a la llibreria que hi ha gent jove que llegeix, gent gran que llegeix, nens que llegeixen i per tant el públic hi és, s'havia de donar una resposta a això. Doncs aquests llibres que venem els venem superbaratos, entre 2 i 3 euros, venem tots els llibres. Un cop s'han llegit, molts llibres doncs ja està, el pot llegir una altra persona. No? És una manera de reciclar, diguéssim, d'estalviar paper, és una manera de reaprofitar els objectes i és una manera de traspassar la cultura. No? Doncs recomano aquest llibre que a mi m'ha agradat, el passo, tu te passo tu. I així va corrent de mamà, es va llegint, que per això hi són no? Els llibres. No? Que es perdin és una desgràcia, no?, els llibres. Sinúcia aposta per difondre la reflexió i el pensament polític i econòmic des d'una llibreria associativa. Estem aquí a l'Ateneu Candela, centre social de Terrassa, i hi havia un punt de distribució de materials de l'editorial Traficantes de Sueño, que també és un projecte de llibreria i d'editorial de Madrid, que té més de 15 anys de trajectòria. I aquest punt de distribució de material, doncs vam decidir fer el pas a obrir una llibreria oberta al públic. No? Funciona de forma molt cooperativa. La llibreria actualment la portem 3 persones, que som les que ens encarreguem del dia a dia, de la venda, seleccionar els materials, difusió, totes les tasques que comporta una llibreria, però hi ha moltes altres feines, diguem-ne, que no són tan visibles i que es fan com un treball de formigueta per moltes persones. No? Tot el centre social, diguem-ne, que es bolca amb els diferents projectes que hi ha i un d'ells és la llibreria Sinúcia. No? És com un espai que volem que sigui un espai com molt comú, un espai de trobada en el qual no només, evidentment, hi ha la venda del llibre, però entenem la venda del llibre com a
el llibre com a eina, no? Que ens permet pensar, que ens permet parlar i que ens permet una mica treballar tot allò que ens interessa, sobretot el centre social, no? Perquè no ens oblidem que naixem dintre l'Ateneu Candela, llavors doncs, partim d'una trajectòria molt, molt concreta, no? A nivell polític i a nivell social. Al ser llibreria associativa oferim la possibilitat a la gent que ve a comprar que si es vol associar. Què comporta associar-se? Doncs que, diguem-ne, que amb la teva petita aportació mensual ajudes a la sostenibilitat d'un projecte com aquest i permets que la llibreria Sinus estigui a Terrassa i a canvi doncs, obtens descomptes i obtens certs avantatges. Treballem sobretot en projectes editorials independents, petites editorials, moltes també d'emergents que estan sortint ara un munt d'editorials així petites, també a nivell molt proper a Barcelona. Llavors ens interessa que tot aquest material tingui cabuda aquí, no? També com a aposta que fem nosaltres per aquests projectes i com a forma de visibilitzar doncs, aquests treballs. Sobretot pel que fa a material de pensament polític o pensament econòmic, que és un dels trets, diguem-ne, singulars de la llibreria, és un dels punts forts. Juntament també, i sobretot durant l'últim any, amb la part de narrativa infantil. Pensem una cultura accessible per tota la ciutadania, la posem a disposició i, bueno, i pretenem disfrutar-la totes, no? I també com a... Doncs això, doncs ens interessa obrir-nos a la ciutat i connectar-nos a tot el que hi passa, no? I llavors intentem també fer moltes coses amb altres iniciatives, amb altres projectes i amb altres persones de la ciutat, doncs per anar teixint una mica de xarxa i anar pensant doncs, la cosa així local una mica entre totes. Al maig del 1985 es va crear l'Oficina d'Atenció al Consumidor. Aleshores, va ser el primer servei municipal juntament amb el de Badalona en oferir informació, atenció i assessorament al consumidor. Amb el pas del temps van adquirint més funcions, inspeccions i educació a escoles i a la ciutadania. Actualment, el servei de consum actua quan, en un conflicte, cap de les dues parts arriben a un acord i hi ha la possibilitat que un col·legi arbitral dirimeixi una resolució que és vinculant. El Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa compleix 30 anys. Al maig del 1985 es va crear l'Oficina d'Atenció al Consumidor. Aleshores va ser el primer servei municipal, juntament amb el de Badalona, en oferir informació, atenció i assessorament al consumidor. Amb el pas del temps van adquirint més funcions, inspecció i educació a escoles i a la ciutadania. L'objectiu bàsic és tots aquests conflictes que hi poden haver entre una persona consumidora i un prestador de servei o d'un producte, doncs es puguin solucionar a través de la mediació de l'arbitratge, com a via extrajudicial, per no haver d'anar a la via judicial. El pas que va consolidar el Servei de Consum a Terrassa va ser la creació de la Junta Arbitral de Consum. Quan en un conflicte cap de les dues parts arriben a un acord, hi ha la possibilitat que un col·legi arbitral dirimeixi una resolució que és vinculant. Primer de tot, la persona s'ha de posar en contacte amb l'empresa, ja sigui a través d'una trucada telefònica, una incidència, un full de reclamacions, i plantejar la seva reclamació. I si passat el termini d'un mes no ha obtingut resposta o aquesta resposta no és satisfactòria i vol continuar endavant amb el seu procés, doncs ha de venir aquí i plantejar la seva sol·licitud d'arbitratge. El que fem és la constitució d'un representant de consumidors, llavors hi ha l'àrbitre que seria de l'administració, aquí normalment a Terrassa és la Fina Rodríguez, i llavors ve un àrbitre representant del que sigui del sector en qüestió que tractem aquell dia. Val? Llavors escoltem una banda, l'altra, per reclamant, per reclamada, i a partir d'aquí després, per unanimitat o majoria, doncs decidim. Normalment hem de buscar l'equilibri, no? Des de la nostra part doncs busquem l'equilibri entre l'opinió professional de lo que és la venda de mobles o construcció de mobles amb la queixa que tingui el consumidor. Llavors és buscar l'equilibri, sempre, sempre buscant i intentant la veritat de cada tema. No? El col·legi decidirà sobre si la persona consumidora ha demanat que l'empresa li ha d'abonar 100 euros per una jaqueta que li ha fet malbé en la seva neteja, sí. Doncs si s'estima totalment i se li han d'abonar els 100 euros, si s'estima parcialment, perquè no som 100 euros, sinó perquè la jaqueta tenia una antiguitat de 4 anys i ha de ser la meitat, o si no, perquè l'establiment no ha fet bé i la persona consumidora no té raó. Si el cas és una mica més complex, doncs, inclús en casos, hem arribat a
que queda parada, diguéssim, la sessió, i llavors inclús s'ha anat a la casa o en el punt a veure, in situ, per veure-ho més clarament, perquè de vegades amb fotografies i amb escrits, i això doncs, pròpiament no es veu. Té molts avantatges per a les parts, perquè és gratuïta, i qui suporta les despeses doncs, és l'administració pública, la que depèn, que en aquest cas és l'Ajuntament de Terrassa, que paga, fa les tasques amb el personal que té i paga els àrbitres quan s'ha de fer un arbitratge. La Junta Arbitral de Consum de Terrassa en 20 anys ha atès més de 12.000 sol·licituds d'arbitratge, n'ha efectuat 1.500. Abans de la crisi, els casos que més s'atenien eren els referents al sector de l'habitatge. Ara els més freqüents són, amb diferència, els que tenen a veure amb les telecomunicacions. Una de cada tres queixes són sobre telefonia i internet. Incompliments de contracte per part ja sigui del prestador de servei, la telefonia, o per part perquè el consumidor ha entès que havia contractat una cosa, n'ha contractat una altra, hi ha una variant, després no s'ha acabat de fer el contracte, vull dir, cadascú té la seva part en aquí, no? I bueno, això per mi és el més farragós i el més abundant. Comencen trucant moltes vegades, estaven aquí dirigits, van contra la companyia, enviant una carteta, van anar amic, fins que arriben aquí. És molt més que no si tu has anat, has comprat alguna cosa en una botiga, has tingut un problema, t'han donat un full de reclamació i arribes aquí. Vale? Llavors la gent ve com molt exaltada, no? Per dir-ho d'alguna manera, i potser el tracte és de la Junta Arbitral, no? Jo entenc que és una mica més delicat. Va. El 2014 va ser un any intens al servei de consum. Es va traslladar a l'edifici de Foment, millorant l'espai i l'atenció, i a més l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor es va estendre a tots els districtes. Al desembre es va muntar un dispositiu especial per donar servei a les persones afectades per les ventades. En 30 anys, el servei de consum més veterà de Catalunya ha atès més de 100.000 consultes. I la veritat és que sí que ens tenen com a referència, i quan no se n'en surten amb els serveis d'atenció al client de les diferents empreses amb les que poden tenir el conflicte, saben que poden venir aquí i que els informarem, els assessorarem, els hi direm quines opcions tenen, i a més crec que hi ha una cosa que per la meva experiència valora molt positivament la ciutadania, i és l'acompanyament amb tot aquest procediment. La David Mengual Free Spirits Big Band és una formació de 15 músics dirigits pel reconegut contrabaixista David Mengual, que va néixer a Sant Cugat fa 5 anys. La seva trajectòria s'explica amb la voluntat d'experimentar amb diferents estils i fusionar la seva música amb diverses expressions artístiques. El 5è aniversari el celebren amb un nou reconeixement de la crítica musical, amb el Premi Enderrock de la crítica al millor disc de jazz del 2014 per Vertebrats, un doble CD amb suites composats per Toni Baquer, un dels membres originaris de la banda. Aquest 2015, precisament fa 5 anys, que va néixer aquest projecte, i de fet l'embrió una mica va ser la proposta o l'encàrrec de l'associació Jazz en Viu d'aquí Sant Cugat, que em van proposar de muntar una big band. Jo en aquell moment tampoc vaig veure gaire clar, per falta d'experiència i també perquè potser no era el projecte que necessitava en aquell moment, i en principi vaig dir que no, fins que després de pensar-me una mica vaig veure que potser era una oportunitat, per una banda per aprendre i per una altra per projectar música i mirar noves fórmules per aquesta formació, etc. La David Mengual Free Spirits Big Band és una formació de 4 saxos, 2 trombons i una tuba, 3 trompetes, 2 bateries, un contrabaix, un piano i una guitarra. Molts d'ells havien sigut exalumnes meus al Liceu, ara tots ja són professionals, i d'alguna manera lo interessant a mi em sembla és que ja havíem conviscut, diguéssim, o havíem compartit moltes coses ja abans, o sigui que estem parlant de quasi 10 anys de contacte, i llavors hem crescut una miqueta junts. No som una big band allò de 4 trompetes, 4 trombons i 5 saxos, que seria el format tradicional. Crec que la línia va una mica per aquí, per anar obrint i també per aprofitar també la personalitat de tots els músics que hi ha. El David sempre diu, i el Toni, el que escriu la música últimament, també ens coneix molt a tots, sap per qui escriu la música que estem tocant, no?
Llavors això ens permet pues, aprofitar pues, els recursos que té cada músic individualment al servei del col·lectiu, no? Jo crec. Potser la confusió està en el nom que tenim, perquè Free Spirits, ja pots imaginar, ho trasllada a Free Jazz, i Big Band et trasllada a una formació de jazz clàssica. No som cap de les dues coses, per això que potser el nom defineix malament el que procurem fer. Potser l'única diferència, el punt diferencial amb altres projectes és que no hi ha cap concessió. En el nostre cas, diguéssim que no diem no a cap corrent que ens pugui interessar per alimentar el projecte. Diguéssim, no estem classificats amb cap estil en concret, sinó que intentem abarcar tot el que ens pot alimentar. El fet de gravar un disc no és tant per tindre una carta de presentació o per vendre un producte, sinó que és més una manera de deixar constància de la feina que s'està fent perquè no es perdi en el temps. Simplement és com un àlbum de fotos per nosaltres. Llavors, clar, abans de fer la foto ens mirem molt bé on enquadrar-la, quina llum té, és a dir, que el que fem és bàsicament rodar la música, tocar-la, sobretocar-la, donar-li la volta, i quan realment està madurada, doncs és quan ho gravem, i automàticament el dia següent de gravar ja estem pensant en un altre projecte. La David Mengual Free Spirits Big Band ha editat 3 àlbums en els seus 5 anys d'història. Univers Evans, reconegut amb el Premi Jazz de la Crítica el 2012, Menta, Diari Sonor, i Vertebrats, doble CD amb suites de Toni Baquer, guanyador del Premi Enderroc de la Crítica a millor disc de jazz del 2014. I que valorem molt que també tinguin en compte les músiques més minoritàries, com la que fem nosaltres. El nostre projecte és un projecte que es manté gràcies a l'amor que hi posem tots els músics. Econòmicament no és una solució aquesta Big Band per cap de nosaltres. Vull dir que tots estem aquí per amor a la música i perquè creiem en el projecte del David, les idees que ens proposa, i jo crec que si hem aguantat 5 anys i esperem aguantar 5 més, com a mínim, és perquè ens creiem tot el discurs musical que hi ha darrere, una manera d'entendre la música, i perquè això, perquè ens agrada molt i confiem, i perquè notem que aprenem cada dissabte quan estem aquí i ens ho passem molt bé. No fa gaire, en Joan Díaz, quan vam presentar aquest disc al Festival de Sant Andreu, precisament, i em va dir una cosa. Clar, ell va estar als inicis, quan va portar els arranjaments de Bill Evans, i va costar muntar-ho perquè tots encara estàvem molt verds. I quan va veure, després d'aquests anys, la Big Band, no es podia creure que fossin el mateix grup de gent. I el que li va sorprendre més, o el que li va cridar més l'atenció, no és tant, diguéssim, l'evolució qualitativa, instrumental, que també, però sobretot la implicació que tenien els músics, o sigui, l'energia que es creava quan estàvem tocant. Vull dir que no hi havia ningú que estigués en una altra banda, i conservar la connexió, diguéssim, concentració de 15 persones durant una hora i mitja, doncs, té molt mèrit, i només es fa a base de treball setmanal. I amb l'arribada de la primavera arriben també les al·lèrgies respiratòries. A Catalunya hi ha 1,5 milió de persones que pateixen al·lèrgies. Enguany, el pi i l'arbre plataner han registrat els nivells de pol·linització més alts dels últims 20 anys. Davant d'aquesta situació, els professionals sanitaris recomanen a tots aquells que aquests dies tenen picor o estornuts que es dirigeixin a un especialista. Una prova mèdica per saber a què tenim al·lèrgia. Aquest és un gest que a partir de la primavera es realitza amb més freqüència de l'habitual. I és que amb l'arribada del bon temps, molts arbres, plantes i herbes comencen la floració amb la conseqüent aparició del pol·len. Davant d'aquesta situació, moltes persones decideixen fer aquest test per esbrinar a què tenen al·lèrgia. Porque me dan normalmente tengo mucha asma y últimamente los sprays no me hacían casi nada. Entonces la doctora mía de cabecera me aconsejó que me hiciera estas pruebas a ver si és per alguna raó d'al·lèrgia o algo. La tos, el picor o els esternuts són alguns dels símptomes de les al·lèrgies respiratòries. Una de les franges d'edat que pateix més la pol·linització dels arbres és la gent jove. És el cas d'aquest grup d'amics que cada un, d'una manera particular, té algun tipus d'al·lèrgia.
El més crític que tinc és que tinc una al·lèrgia, que és, bueno, suposo que és de les més comunes, sobretot als olivers, als pins, a les males herbes, i és una al·lèrgia de patir molt. Jo m'aixeco cada matí i durant tot el matí potser faig 15 estornuts, 12 estornuts a mitja, i la veritat és que és força pesada. Tot l'any sí que també hi ha moments del dia que ho noto més i coses així, però no per èpoques, doncs ara la primavera, que hagi de tenir-ne més. El que passa que potser sí que és el que et dic, noto com que estornudo més, però ja no sé si és més psicològic o què és. No, jo ho tinc durant tot l'any. Per una altra banda, es desconeix quan pot sorgir l'al·lèrgia respiratòria. De vegades només apareix en símptomes lleus com a la primavera, però en d'altres ocasions necessita un tractament, com és el cas dels àcars. Aquest any en especial noto pues, alguns dies, no cada dia, doncs, que em pica el paladar, que estornudo molt cada dia, una mica de picor d'ulls, i llavors jo generalment mai havia tingut aquest tipus de reaccions o al·lèrgies a la primavera, no? I aquest any m'ho he notat molt. Que em van dir al metge quan vaig anar a l'al·lergiòleg era que em mirés de fer alguna cosa per poder millorar aquesta al·lèrgia als àcars. I llavors em van dir que em vacunés. I llavors cada mes em vacuno un cop al mes i ara sí que he notat el canvi de que ja no tinc tants estornuts, no em piquen els ulls, no em pica la gola i he millorat molt. I amb el xiprer doncs, sí que és una cosa que sempre tinc, perquè no hi ha cap vacuna per poder remediar-ho. Llavors són uns 3 mesos que floreix. Precisament un dels arbres que dona més problemes al·lèrgics és el xiprer. Enguany ha patit un retard de pol·linització. Sempre tenim pol·len de xiprer a començaments de febrer. Aquest any no n'hem tingut, n'hem tingut molt poc. I ha començat molt bruscament al març. I molt bruscament amb uns nivells molt més alts que els 2 o 3 últims anys. Però ha durat poc temps, ha durat un mes. Les plantes silvestres com les parietàries o les gramínies també provoquen força al·lèrgia a la nostra zona. Per una altra banda, el pi i l'arbre plataner, dos arbres molt presents a la ciutat de Reus, han registrat els nivells de pol·linització més alts dels últims 20 anys. Malgrat això, no són els que causen més molèsties. La gent sí pensa que és un dels arbres que més al·lèrgia dona perquè és molt cridaner, que és el platan d'ombra, i aquest arbre ha passat com amb el xiprer. Ha començat a florir més tard de l'habitual, només floreix un mes i mig, entre el març i l'abril. Al març no n'hi ha hagut pràcticament pol·len, però ara al mes d'abril ens trobem que hi ha molt de pol·len. El pi, que és un altre dels arbres que la gent sempre diu que si té al·lèrgia, és un arbre que és molt cridaner perquè el pol·len del pi és groc i taca tot el terra de groc i es veu molta cosa, no? I fa al·lèrgia a molt poca gent. És un arbre que és molt excepcional la persona que té realment al·lèrgia per aquest arbre. Sí que és veritat que tenim uns nivells molt més alts de pi, però que en realitat facin problemes a la gent hi ha molt poca gent. Els professionals sanitaris expliquen que les al·lèrgies estan presents durant tot l'any i que moltes persones ho confonen amb un refredat. Aquell que té problemes del nas i dels ulls i li piquen molt i és la primavera, pensa que té una al·lèrgia. Però aquell que ho té en una altra època, o potser té un problema més d'asma, que l'asma és igualment causa d'al·lèrgia causat per l'al·lèrgia que no la rinitis, potser no hi cau tant i no consulta tant. No? Per aquest motiu, les autoritats sanitàries recorden els consells bàsics per als al·lèrgics i recomanen visitar un especialista si apareixen símptomes com la tos, picor o esternuts. I de moment això és tot. Nosaltres tornem la propera setmana, més i millor. Que vagi bé.